Entre la Pura i la Maria sumen més de 200 anys i per celebrar-ho la residència Tres Magnòlies els ha organitzat una festa. La Pura d'Eirós va néixer a una aldea de Lugo avui fa 100 anys i té dues filles i un fill, mentre que la Maria Vinyals ja ha superat la centúria i ho ha celebrat també acompanyada per la seva família. L'alcalde Carles Ruiz i la regidora Gràcia Sancho han volgut participar de l'homenatge amb uns detalls de reconeixement. Crec que és una de les coses més maques que pot haver-hi, el reconèixer la trajectòria d'una persona, arribar als 100 anys i poder estar amb els seus familiars, amb els seus amics i compartir-lo amb la família. La veritat és que és un gran esdeveniment. Primer, perquè per arribar a aquesta edat, per el que han passat aquestes persones, hem de pensar que la gent gran del nostre país és gent, una generació que ha passat molts problemes, que ha passat guerres, que ha passat una situació molt difícil i que evidentment mereixen tot el nostre reconeixement. En l'acte, la Pura i la Maria també han rebut les medalles de la Generalitat per les persones centenàries.